Hola, què tal? Benvinguts a un nou Fem Territori. Avui en aquest programa, primer de tot, volem anar fins a Súria, i és que aquest cap de setmana celebren una nova edició de la Fira Medieval d'Oficis. Però a banda de Súria anirem a més indrets a la comarca del Bages. Anirem al Pont de Vilomara amb en Sergi Lladó, coneixerem les seves tines. Però avui també volem anar fins a Talamanca, de la mà de l'Edu, que ha creat un centre d'hípica. Farem un recorregut a cavall amb tres actors que han participat i han fet aquesta ruta, una d'aquestes rutes que prepara l'Edu per Talamanca. Com sempre, anirem fins al Teatre Cursal de Manresa amb en Joan Morros per saber què és el que passa aquests propers dies i acabarem aquí presencialment amb en Sergi Lladó. La situació política, volem saber com es viu als comerços i als establiments de casa nostra. Comencem un nou Fem Territori. I nosaltres, com els hem explicat en aquest Fem Territori, avui volem anar fins a Súria. I és que aquest cap de setmana celebren una nova edició de la Fira Medieval d'Oficis. Per això avui nosaltres hem convidat a l'Enric Sala. Ell és el coordinador d'aquesta mostra. Enric, benvingut al Fem Territori. Moltes gràcies. Tot a punt? Sí, tenim tot ja mig preparat, ja a punt per engegar. Amb aquesta essència d'aquesta Fira Medieval d'Oficis, que podríem dir que és el poble vell de Súria, Enric. Correcte, l'escenari és el que dona molta importància que sigui un èxit cada any. Novetats, tenim novetats aquest any. Sempre, ens agrada sempre parlar de les novetats. Explica'ns, en teniu? Hi haurà algun grup nou per animar la festa. Després també hi haurà, es recuperarà l'antic castell de Focs, o de Cloenda, i es farà una representació de cavallers i un enterrament. Carai. Que acabarà en festa. Ah, ja, millor, si acaba bé, acaba sí, bé. Sí, sí. Explica'ns què és el que es podrà trobar, què heu preparat, és a dir, les parades de... Hi haurà una cinquantena llarga d'oficis, oficis tradicionals que faran demostració i alguns amb taller inclòs. Hi haurà també alguns espectacles que aniran itinerant al llarg de la fira per diferents emplaçaments. Hi haurà l'obra de teatre que es representa cada any. La visita al castell, que estarà teatralitzada amb uns personatges bastant ben aconseguits, la mina de sal, el carrer de la Mura, i hi haurà també armes, tallers, un campament medieval i una arena de justes. Déu-n'hi-do, una arena de justes. Però els visitants no, eh? Deixem professionals amb això, perquè aquestes armes de la Fira Medieval de Súria algunes deuen fer, feien alguna coseta. Enric, el públic, és una fira, pel que expliques, perquè hi ha tallers, però també hi ha activitats pels més menuts, pels infants, podem dir que és una fira de caràcter familiar, Enric. Sí, és una fira que té tots els trets que tota la gent que ve normalment són així, famílies, amb els nens s'ho passen molt bé, l'ambient és molt xulo per ells, amb alguns poden aconseguir fer tallers i tots, i sí, vull dir, bàsicament és així, públic familiar. I amb aquests oficis antics, que potser molts nens, aquests oficis que alguns veuran aquest cap de setmana a Súria, no han vist mai, no sé que es vegi en una fira d'aquestes característiques. Correcte, per això fem la representació dels oficis, que ara, malauradament, alguns ja s'han perdut, però altres, vull dir, s'estan tornant a reviscular perquè era molt interessant poder-los fer. Els rapinyaires, també. També hi haurà també, un espectacle. Perquè és un espectacle d'aquests que agrada molt, són molt visuals, són sí, molt sí, maques. Hi haurà els rapinyaires, hi haurà Tinamarc, hi haurà un taller de cunyar moneda de Cardona, i bueno, diferents coses. Qui hi ha al darrere d'aquesta fira medieval? Hi ha l'Ajuntament, hi ha la regidoria de l'Ajuntament, però també hi ha moltes més persones, hi ha entitats, també. Exacte. L'essència de la fira, a part de l'escenari, que és immillorable, són les entitats i la gent del poble que s'aboca cada any a participar-hi, a organitzar-ho, a ficar-hi el seu granet de sorra perquè això tiri endavant i surti perfecte. Perquè, per exemple, quantes persones fan possible o es necessiten perquè aquest cap de setmana la Fira Medieval d'Oficis de Súria rotlli, vagi tot perfecte, moltes, centenars. Totes les entitats implicades, més els que fan les obres de teatre, més els que munten tavernes, més els que munten parades, més els que col·laboren desinteressadament amb algunes altres activitats.
està tot el poble abocat a la fira. Quina és aquesta representació? Perquè teniu una representació concreta, és la dels salats. La dels salats, no ho dic malament, correcte. Què és els salats? És a dir, els salats ja dona també nom a la, no? A la colla castellera. Bé, és un... La sal és, està molt vinculada a Súria, evidentment. Sí, sí, és una mica de... com si diguéssim una explicació d'una gent que troba sal, uns altres que són traginers pagesos, hi ha una disputa entre els que són de la Verge del Roser i els que són de Sant Cristòfol, i bueno, hi ha unes pugnes, i bueno, era més que res uns que trobaven sal que venien de fora de Súria, i van començar a fer castells com si, oh, farem un castell tan gran com els dels Cardona. Però al final és una obra de teatre i es queden pagesos pobres, hipotecats, i bueno... I fa molta gràcia, hi ha molts moments molt divertits. L'obra és una hora concreta, es va representar? Sí, es fan dues representacions cada dia, una allà al migdia i l'altra a la tarda. Sí, sí, dues, són quatre representacions en total. I Enric, una vegada, normalment la gent quan anem a les fires, potser és una mania que hi tinc jo, Enric, si no, per aparcar. No és difícil aparcar a Súria perquè teniu aquella zona abans d'entrar. Sí, tenim que allà hi caben uns quants cotxes, quatre pàrquings habilitats, un dels quals és aquest del que parles, entrant a Súria, davant de la gasolinera, allà al Tordell, i allà hi caben moltíssims, moltíssims cotxes. A part, se n'habiliten uns quants més perquè no hi hagi problemes de... Clar, perquè evidentment el Poble Vell sí que s'ha d'anar a peu, eh? Clar. Sí, l'últim trosset s'hi ha d'arribar a peu perquè, clar, entre parades i que els carrers són estrets i tot, vull dir, ho col·lapsaríem en 10 minuts. Alguna hora més bona que d'altra per venir? Quan es concentren més activitats? Que mitja tarda, migdia, Enric? Sí, al migdia potser és quan començarà dissabte allà a les 10 la inauguració oficial. Llavors, al llarg de tot el dia està molt bé, però hi ha el punt aquest de les 12, la 1, que és un punt bo per anar-hi. A la tarda també, abans de que es faci fosc, perquè hi haurà molta gent, però també val la pena buscar punts entremig, és a dir, ni quan sigui el màxim pic de gent, ni quan hagin acabat l'obra, que tothom s'escampi, bueno, per poder circular bé i gaudir de totes les parades. I la idea, suposo, també és passejar, anar buscant aquestes parades, exacte, veure el Poble Vell i anar-te trobant totes aquestes activitats. Carrers antics, que si la Mura, passar pel carrer Sant Climent, hi haurà exposicions a l'oficina de turisme Cal Balaguer del Porxo, hi haurà una altra escampada al llarg del carrer Major, a part de les que ja fan d'oficis, doncs hi haurà dues i una ja es quedarà doncs, uns quants mesos a... a parlar sobre la vida medieval, les robes, les arts i tot el que portaven. Doncs Enric, escolta, moltes gràcies. Gràcies per ser avui aquí. Ja ho saben, recomanem aquest cap de setmana, que un moment o altre vagin a Súria i vegin aquesta edició d'aquesta Fira Medieval d'Oficis. Enric, moltes gràcies. A vosaltres. I nosaltres ara volem anar fins al pont de Vilomara. Volem passejar pel parc natural de Sant Llorenç del Munt i la Serra de l'Obac. I és que el Sergi buscava tines, aquestes tines del pont de Vilomara i d'aquesta serra. És un reportatge d'en Sergi Lladó. Tot aquest paisatge, totes aquestes muntanyes que estem veient d'aquí al Bages, hem de pensar que dos segles enrere, Francesc, tot això estava ple de vinya. Sí, el Bages, a finals del segle XIX, va arribar a tenir 27.500 hectàrees de vinya. De fet, era la comarca de Catalunya més productora de vi en aquell moment. I entenc que enmig d'aquestes 27.000 hectàrees s'hi van crear tines com aquestes. Per què? El fet de cada cop haver de plantar vinyes més allunyades dels nuclis habitats va fer que tinguessin problemes amb el transport del raïm. A les masies ja hi havia tines i el que fan és portar aquestes tines a peu de vinya per poder vinificar sense haver de transportar el raïm. I per mostrar la història d'aquestes tines heu volgut fer aquestes visites guiades que ens expliquen, per exemple, per què servien. Aquí anaven portant les portadores són els elements que feien servir per transportar el raïm des de totes aquestes muntanyes cap aquí, abocaven la portadora sobre aquestes fustes i aquí dins hi havia una o dues persones anar trepitjant el raïm. Un cop el raïm era ben xafat, obrien una de les fustes i abocaven totes les pells cap a dintre de la tina. I si baixem a la part inferior, Francesc, aquí era on queia el vi, no? Sí, aquí trobem, a les parts inferiors de les tines, trobem la boixa. La boixa és una pedra que comunica l'interior amb l'exterior de la tina amb un forat al mig. I per aquí s'extreia tot el vi i s'ho emportaven cap a les seves cases, les masies, les pròpies cases, o bé al punt on havien quedat amb els traginers per fer els negocis.
I aquestes visites guiades que ens feu per la Vall del Flequer, com pot la gent venir a fer aquesta ruta, a caminar i a visitar aquestes tines? Es poden posar en contacte amb nosaltres a través de la web de bagesterradevins.cat. Allà trobaran tota la informació per tal de poder contractar dia i hora i poder gaudir d'aquesta experiència. Aquesta experiència que, per cert, té un final ben feliç. Bages és terra de vins, per tant, què més no que acabar amb una bona copa de vi de l'ADO Pla de Bages per donar a conèixer aquestes varietats autòctones que els 13 cellers de l'ADO estan treballant per tornar a recuperar. Doncs escolta, acabem amb aquest brindis i per la salut dels vins del Bages. Perfecte, molt bé. I del pont de Vilomara, el punyetero del Sergi no ens ho diu, però se'n va pels llocs a veure vi. Et sembla bé, això? Està bé. Ja l'arreglarem també, aquest home. I com fem cada setmana amb el Fem Territori, tenim el Joan Morros. Què tal? Hola, molt bé. Com estem? Perfecte. Per on comencem? Doncs comencem per el que trobarem demà a la sala Pic del Cursal. Aquest divendres, sí, demà divendres, que és un espectacle molt emotiu, molt emocionant, molt d'acord amb els dies que estem vivint. I són aquestes Palabres de Miguel, és un monòleg acompanyat d'un piano, són les cartes que Miguel Hernández escrivia amb la seva dona, que es deia Josefina Manresa, precisament, i a càrrec d'un actor que actualment viu a Manresa, que és el José Manuel Garzón, i és un espectacle per homenatjar aquest poeta que ara fa 70 anys que va morir, i és un espectacle... De pell, eh? Sí. D'aquells que entra, Joan? De pell. Jo el vaig veure a Sant Fruitós fa uns mesos i és d'allò més emocionant, i en aquests moments doncs, sentir una persona que parla des de la presó fa pensar segur amb la gent que viu a la presó i per les seves idees. No? La casualitat tant, del calendari, sí, coses, Joan, eh? Coses que passen, sí. Coses que passes que es programen i llavors coincideix, malauradament, diguem-ho així, amb l'actualitat política d'aquests darrers dies. Això passa aquest divendres, demà divendres. A les 9 del vespre, sala petita del Cursal. I també, si et sembla bé, aquest cap de setmana, dissabte, com que els que tenim nens petits ens agraden perquè hi ha la programació doncs, de públic familiar. Exacte, i aquest dissabte... Imagina't. Que en aquest cas es fa a l'Auditori de la Plana de l'OM, amb una companyia de titelles, que és coneguda per la gent de Manresa de la comarca, que són la companyia de l'Estenador, amb el manipulador de titelles, que és el David Lain, i per tant, doncs, un espectacle d'aquests també pels nens i pels seus familiars, pels seus pares, doncs, també. Clar, perquè aquests no van sols encara, eh? Ja marxaran, però de moment encara els hem d'acompanyar a aquest diplo que deia el Joan, com dèiem, demà, aquest dissabte, demà no, ja vull avançar dies, aquest dissabte, 2:45 de la tarda, a la sala Plànol. I ens hem guardat el plat fort, que és aquest diumenge, perquè és que... Dissabte i diumenge arriba al Teatre Cursal Art. Art. Art és una obra de teatre que segurament que molts espectadors n'han sentit a parlar o l'han vist perquè s'ha fet en diferents versions, i ara arriba amb una versió en català amb tres puntals del teatre català, com és el Pere Arquilloé, com és el Lluís Villanueva i com és el Francesc Orella, popular darrerament pel seu personatge. I és que no em va sortir l'altre dia, ja li vaig dir Merlí directament, allò que no? Vaig dir, com es diu aquest actor? Coi, el Merlí, tothom ja saps de qui estàs parlant. I per tant, doncs això, el tindrem aquest cap de setmana, un cap de setmana també especial, i això fa doncs, que hi hagi una petita modificació amb l'horari. Per una banda, hi ha una sessió a les 6 de la tarda, això fa doncs, que la gent que tingui les entrades no pugui estar a la manifestació que es farà a Barcelona. En tot cas, hem enviat un correu a tota la gent que té entrades dient-los que si volen canviar les entrades pel vespre o pel diumenge doncs, poden fer-ho, i si no, els hi retornarem el val que fem sempre. No? En el cas del vespre, el que hem fet, i aquesta és la petita modificació, és que hem retardat un mitja hora el començament de l'obra, i per tant es farà 2:15 del vespre, pensant en que si hi ha gent doncs, que vol anar a Barcelona a aquesta manifestació en la qual el Cursal i el Galliner hi donem suport doncs, per defensar la llibertat dels presos polítics, doncs tinguin una mica més de marge. La manifestació és a les 5 de la tarda i per tant segurament doncs, que tranquil·lament es podria estar aquí a les 9, però per donar més tranquil·litat a la gent l'obra començarà a 2:15 i diumenge a les 6 de la tarda. No? En aquest cas és una obra molt divertida,
divertida, és una comèdia que parla d'art i d'amistat enfront d'un quadre en blanc que un dels personatges ha comprat i que l'ensenya amb molt orgull als seus amics. Allò de vida. Això ha costat tant i és un quadre en blanc i això porta doncs, un dilema sobre l'art i sobre l'amistat i això és, en aquest cas és una obra molt divertida. No? Acabarien doncs, el cap de setmana amb aquest art, però ja podem fer una avançadilla, Joan, sí. Si et sembla, perquè dijous... Dijous tenim teatre, el dijous de la setmana que ve, d'aquí una setmana, i en aquest cas és una obra de teatre que ens ve d'Andorra, que està dirigida i escrita per un santpedorenc, no?, que és l'Agustí Franc, i es diu Fred, i és una obra que passa als anys 40 a Andorra, en plena guerra mundial, amb els moviments doncs, dels jueus i una família que refugia a Andorra i són les vicissituds doncs, que passen en aquests dies que estan en una casa d'Andorra. No? Això serà el dijous de la setmana que ve, aquesta producció d'Andorra que es diu Fred. I avui li farem estirar una mica la llengua amb el Joan, perquè sí. Potser hi ha novetats, i quan alguna novetat, però de cara a l'any que ve. Sí. Podria ser, Joan. Sí. Podem dir-ho ja? Sí, estem ja treballant amb tot el que és la... Perquè ells continuen treballant sí. I la programació està tancada, però de tant en tant ens cauen coses. De fet, aprofito per dir que la setmana que ve fem això que en diem la gran ensobrada, és a dir, el dilluns i dimarts de la setmana que ve, tenim previst doncs, ja poder etiquetar i ensobrar doncs, el proper toc d'espectacles. De, ja? Doncs, aquest llibret... Que ja és vell! Ja és està fent vell. I, per tant, una de les novetats i que, en aquest sentit, doncs, els espectadors de territori tindran una certa exclusiva i saber que vindrà a Manresa el Pau Donés, a Jarabe de Palo, per presentar el seu espectacle 50 palos. I per tant, doncs, és una bona oportunitat. Aquest espectacle s'ha d'acabar de confirmar, però en principi està previst que vingui el diumenge, dia 14 de gener, i ben aviat es posaran les entrades a la venda, en aquest cas, perquè serà dels primers espectacles de l'any 2018. I que pot ser un visto no visto, les entrades, sí, Joan, sí, amb Jarabe de Palo. És un personatge molt conegut, sobretot per la Flaca, i per tant, doncs, crec que és la primera que ve a Manresa, almenys per part nostre segur que és la primera vegada, no sé si havia vingut en alguna altra ocasió o en algun altre espai, jo diria que no, i per tant doncs, serà també un personatge interessant que ha viscut també una situació complicada i ara està de gira aquests dies, per això no està confirmat del tot, però vaja, gairebé segur està de gira per Amèrica, ara per Sud-amèrica, i el tindrem aquí, tot és previsible pel dia 14 de gener del 2018, que hi serem de seguida. Aquí serem tots. Seria un bon regal de Reis, per exemple, sí. Algú pot demanar les entrades de Reis, aviam si li porten aquestes dues entrades per Jarabe de Palo. Joan, escolta, moltes gràcies. A vosaltres. Vol dir que en els propers dies tindrem força novetats sí, per explicar, eh? Sí, sí. Tindrem moltes novetats. Joan, moltes gràcies. Molt bé. I de Manresa ara nosaltres volem anar fins a Talamanca. Volem conèixer l'Edu. Ell és un amant dels animals que va decidir muntar un centre hípic en aquest municipi, a Talamanca. Fem aquest recorregut juntament amb tres actors catalans. A Talamanca també hi viuen gironins, suriencs, martorellencs i fins i tot andalusos. L'Edu els ha rescatat en el centre d'acollida hípic, tot un santuari per a 8 cavalls i una mula, als quals els ha donat una segona oportunitat. Allà on algun amic m'ha dit, ostres, he vist un cavall molt fumut, el que jo tracto és de poder treballar amb ells. Sempre, sempre, sempre des del respecte. Amb molt d'amor, l'Edu ha convertit els animals en els millors guies turístics. Donar a conèixer tot el nostre territori, la riquesa arquitectònica, la història, la natura. A trot i a galop, els visitants descobreixen rutes monumentals, vitivinícoles i fins i tot històriques. La batalla de Talamanca és una ruta d'unes 2 hores i mitja, 3 hores, que transcorre per bueno, el que van ser els escenaris de la batalla. Passem pels carrers principals del casc històric de Talamanca, expliquem una mica d'història. Des de fa 4 anys, el centre d'acollida hípic ha fomentat el turisme a Talamanca. Des de gent que li té pànic als cavalls i aquí descobreix que s'ha infundat, a gent que té moltíssima experiència i encara aquí descobreix coses. El 80% del públic que tenim són dones.
O sigui, el món del cavall s'ha convertit en un món de dones. Això és el que estic veient. En un 30% d'aquest públic són estrangers. De totes maneres, el públic que més es sorprèn pot ser el públic de Barcelona. O sigui, descobrir que a 45 minuts de casa tenen tot això. Una ruta per gaudir amb amics i també companys de professió. Ens hem trobat tres actors catalans. Ha estat el Roger, tot un apassionat dels cavalls, qui ha animat la Núria i el Raül a viure l'experiència. Lo dels cavalls em ve ja de petit, que volia aprendre'n, però no vaig començar fins fa un parell d'anys a dir, tira-t'hi, perquè sempre ho havia tingut com una cosa molt difícil de fer. Tot i que han participat en sèries nacionals, estatals i fins i tot internacionals, cap s'havia posat davant la càmera damunt d'un cavall. L'escena de Juego de Tronos que vaig rodar estava entre dos cavalls. Això compta? Sí, he treballat amb cavalls, però no els he vist passar. Com a actriu, home, fer escenes amb cavalls o que se surten una mica de lo normal, doncs té la seva gràcia, perquè estàs fent una mica algo diferent, n'aprens i és un coneixement més que tens. De ben segur que, si mai els toca compartir escena amb un cavall, ara ja sabran a qui recórrer. Segurament tornarem, de fet sí, tornarem fijo. I de Talamanca tornem aquí, als estudis. Sí que has estudis. Anat amunt avui, no? Sí, carretera de corbes fet... i... Oi, sí. De fet, podem fer junts una vegada aquesta carretera. Escolta, la situació política d'aquests últims dies és molt moguda. No em digui. Sí. Primera notícia. Primera notícia. Ara me n'entero. I llavors, tu has volgut saber, hem volgut saber, com ho viuen els establiments, perquè malgrat la situació política és mogudeta... A les televisions, a les ràdios... La vida continua. I al carrer... Però la vida continua, però afecta els comerços i els establiments? És a dir, la gent deixa d'anar, potser va més al supermercat a buscar aliments, però no tant a comprar d'altres tipus de productes? Com? Explica'm-ho, Sergi, perquè tu hi has anat. No, m'ho explicaràs tu, perquè tu que has anat a la pèl·lo, ah, no? Ah, jo sí, he anat a la pèl·lo. Mira, que guapa, oh, que bé. Escolta, que tu has anat a la perruqueria aquest sí. últim dia, allà? Sí, però... Se'n parlava de política? No. Bueno, una mica sí que en vam parlar. Una mica sí que en vam parlar. Veus però clar, quan vas a la pèl·lo fas el repàs general de la vida, la política, la nena, la família, esteu tots bé. Clar. Però tot i així és un tema que avui en dia és el pa de cada dia, més per exemple. Nostre. Sí. Però, per exemple, també és el pa de cada dia en un forn. Hem anat al forn L'Espurna d'aquí de Manresa a comprovar-ho. També hem anat a una botiga d'electrodomèstics, Eli, perquè allà també tenen moltes televisions, i ens explicaven que, de fet, els clients, si coincidia en hora de compareixença d'algun polític o de Puigdemont, es demanava, la tele que tens aquí venint-la, posa-m'hi, i mentre el veurem. Està molt bé, això. I inclús gent ens explicaven des d'Electrodomèstics Market que la gent es para fins i tot a l'aparador a veure la tele per saber, escolta, he de córrer més per anar a casa perquè ara hi ha ple. De fet, jo crec que això ho he fet una vegada, un dia d'aquests que em va enxampar. Però és que no només en una botiga d'electrodomèstics en un forn de pa, evidentment també bars i restaurants han de tenir posat a la televisió el que estigui passant políticament. Mira, veus, la proclamació de la independència la vaig veure des del bar. Des del bar, mira-la. Tots mirant la televisió. Tots ficats en la política i també fins i tot les botigues de roba. També afecta Rubí Casals, també la gent que va allà, els comerciants, els proveïdors, tots parlen d'aquest tema de política, de la catalana i també de l'espanyola. Si et sembla, veiem aquest reportatge amb les persones encarregades d'aquests comerços, establiments i restaurants del centre de Manresa que ens explicaven això. Marta, la gent ve a menjar menys croissants, ve a esmorzar menys? Ve més, ve molta gent. Ve més? Per tenir més tertúlia durant l'hora del cafè? Sí, s'escolten converses una mica de tot. És monotema el que viviu aquí al forn? Ui, a vegades sí. I des del dia de la vaga és encara molt més. Fa molts anys, Xevi, que tens aquest restaurant. Havies sentit tantes converses sobre política en els dinars, en els sopars? No, jo crec que tant com ara no. No. De moment la cosa jo crec que s'està portant bé, vull dir, les converses, no hi ha mai hagut cap problema, ni amb nosaltres ni amb ningú. Però tot el dia la televisió, la informació posada. Sí, estem al cas, vas mirant, això que passa... La gent també ho demana de poder veure els parlaments? Sí. Xevi, han baixat les reserves al restaurant? No, les coses ha sigut a la seva normalitat. Carles, la gent ve posar-se guapa per veure aquests plens del Parlament? Doncs a nosaltres ens encantaria, però la veritat és que no. Vull dir, ara portem unes setmanes que treballem poc. Abans del procés no es parlava mai aquí dins la botiga de política ni de Catalunya, però ara recentment tota la gent que entra, els venedors que ens venen
a vendre els proveïdors de la casa. Mario, l'actualitat política ha fet que vingui menys gent a la botiga d'electrodomèstics? Pues sí, la veritat és que sí, que hem notat un descens amb l'afluència i amb les vendes. Ja fa dies que no hi ha el moviment que normalment hi ha hagut sempre. Quan a les teles teníem doncs, la declaració del president, doncs estàvem tan dependents com clients mirant el que estava dient. No? A les teles d'aquí? A les teles d'aquí, clar, de la botiga. A les que teniu exposades? Clar, les que tenim exposades, hem d'anar assabentant de què passa, no? Aquí al país. No, ja ho has vist, Eli. Mira, aquesta és la situació que m'ho viu en aquests comerços. I continuarà, eh? Sí, sí. Això no s'acaba aquí. No, dura. De moment fins al 21, no? Sí, sí, i després jo crec que continuarà. Quan ens anem al 22 amb la loteria, tindrem un impàs el dia de la loteria, poder Nadal. Quan vas a fer els encàrrecs per Nadal, també serà. També serà. Escolta, les joguines de... Tens joguines del procés? Sí. Home, els caganers ja comencen a haver-hi, dins serà. Deien caganers independentistes? No, piolins. Aquest any un dels caganers que triomfa més és un piolín. Ah, es veurà ara quan s'obri la fira. De cara a Nadal, per què no fem un reportatge de caganers? Ah, mira. Mira. Però vull dir, de joguines. De joguines, no. Podries buscar caganers de pessebres vivents, que també n'hi deuen haver, que deuen passar molt fred, ara qui penso, sí. No? Sí, sí. Pobres. Alguna mitja deuen portar. No ho sé. Me'n vaig investigar-ho. Escolta, Sergi, moltes gràcies. De res. I fins la setmana vinent. Sí, clar que sí. I nosaltres també acomiadem-hi aquest Fem Territori i fins la setmana vinent. Adéu-siau.